Rubén, bon dia. Bon dia. Què tal la setmana després de la derrota contra el Sevilla? Bueno, no, està clar que no ens agrada perdre, no? I, bueno, vam fer una mica d'autocrítica respecte a un parell de coses que van marcar molt el partit, no? Com bé va ser, pues, la diferència de rebots tan evident que hi va haver, no? Al final ens guanyem per 18 rebots i que és algo que sempre els entrenadors, no? Pues, parlem molt del tema de controlar el rebot i després també de, bueno, pues, el seu gran nivell d'encert, no? Al final ens fiquen 6-7 triples a últim segon, que són tiros que has de fer i que no tens cap tipus de pressió, i bueno, pues, sí, en aquests moments que no tens cap tipus de pressió, no assumir aquest tiro, pues, t'enfonses tant a dintre la zona, no? Pues, és més fàcil que entri, no, aquest tiro. Llavors, bueno, pues, vam parlar aquestes coses, no? I bé, i també deixar molt clar, no? I som molt clars, està molt clar, o sigui, tenen molt clar els jugadors, perdó, que bueno, que queden molt recorregut encara, queden 14 partits i que fins al final, pues, lluitarem per allò que volem, no? Llavors, a banda d'això, la setmana d'entrenament ha sigut una setmana normal, molt bona, amb ganes de poder competir el millor possible aquest dissabte. No sé, Rubén, si també hi ha una part més mental al llarg dels partits, de concentració, de nervis, de que no tremoli la munyeca. No sé si és una cosa que també heu parlat, de que a l'hora de prendre decisions cal prendre's amb una miqueta més de serenor i de ment fred. Bueno, jo crec que al final, si mires a nivell de números, no? No som un equip que, per exemple, perdim moltes pilotes jugant, no? Llavors, al final, aquesta precipitació a l'hora de jugar i de més, no crec que sigui un dels factors que ens juguen contra, no? Jo crec que hem de ser capaces, no? Moltes vegades us he comentat que físicament, pues, tenim moltes mancances, tant a les posicions exteriors com interiors. Som un equip que físicament, pues, no és dels punters de la Lliga, no? I a l'hora de finalitzar prop de l'aro, pues, ens penalitza molt, no? I llavors allí sí que hem de ser capaces de tenir un puntet més de buscar contactes, d'anar més fora l'aro, no? Perquè sota l'aro fallem moltes, no? Jo crec que dissabte, ahir diumenge aquí a casa vam fallar, no sé si 7 entrades gairebé soles, no? O en poca oposició, perquè, pues, ens fem petites, a l'hora d'acabar ens fem petites, no? Per volta, o... Bueno, això sí que hem de donar un pas endavant en aquest aspecte, no? Però no crec que sigui res de precipitació i d'ànsies o de nerviosisme, no, no. De veritat que no ho penso, perquè no les veig així. Tu deies que ara, Rubén, queden 14 partits, queda molt, encara podem passar moltes coses, es pot millorar i es pot continuar escalant posicions. Evidentment, tenim les posicions aquestes, no?, que donen la plaça a la fase d'ascens a 2 victòries, en queden 14 partits. Puf, queda molt, no? Queda molt. Sí que és veritat que ens agradaria estar una mica més a dalt, però al final, no? Pues, sempre ho dic, no? Al final, l'altre dia ens fan un 60% amb triples, i triples, no? Que són uns triplons increïbles, però bueno, el karma tornarà, no?, també algun dia a nosaltres, i jo confio en que nosaltres també, pues, dies que tinguem dies, no?, d'aquests extraordinaris amb molt encert, i bé, però vull dir, no ens hem de ficar nervioses ara mateix perquè estem a 2 victòries de la fase... No, l'objectiu des d'inici de temporada era ser ambicioses, era tenir ganes, era voler lluitar per aquestes posicions, però centrades amb el dia a dia, de cada partit, pues, ser millors, competir millor. Ara mateix tenim un moment de la temporada que ens falta un punt competitiu, no? I hem de treballar per trobar-lo, i a partir d'aquí, pues, anar partit a partit i lluitar-lo cada un com si fos l'últim de la nostra vida, gairebé. Començant d'aquest cap de setmana, pista contra un rival que classificatòriament està per sota, però que evidentment segur, tu ens ho diràs, no posarà les coses gens senzilles. No, és un equip recent ascendit aquest any, no? Que, bueno, moltes peces són noves a la categoria, però també tenen alguna jugadora experimentada com és la seva base, no? Que és una jugadora que ha jugat un munt d'anys a Lliga 1, que té un control del joc i una visió de joc molt bona, també és capaç de generar per ella mateixa, no? Al final tenen peces interessants, per dintre tenen una altra jugadora que és enorme, no? Bueno, és un equip que jo crec que al final està competint molt bé tots els partits, perquè per els partits de molt pocs punts, juguen a casa, serà un desplaçament, pues, complicat, perquè al final, pues, juguen bon bàsquet, han tingut la mala sort de molts partits igualats, al final perder-los, no? I bueno, com he dit que abans el karma nosaltres ens ha de beneficiar, espero que ells no els hi beneficiï si hi ha un partit igualat, no?, de poder treure'l després de perdre tants partits ajustats. Llavors, bueno, serà un desplaçament complicat, sí.